Dones que anaven al mercat, dones que passejaven pel centre, nenes a punt d'entrar a l'escola, mares, àvies... Aquestes, entre moltes d'altres, són les que es van acostar fins a una modesta parada de pensaments que hi havia a la plaça de Sant Corneli. La parada no tenia altra intenció que mirar de commemorar el Dia de la Dona, però el que sí que demanava era un pensament, una experiència o una opinió que es tingués sobre les dones amb ganes de compartir. A canvi, tots aquells i aquelles que el regalaven es van endur un pensament, un llaç violeta i el manifest que informava millor sobre el que es pretenia. Tot plegat, un joc simbòlic que Montse Capel ens explica. Doncs ens semblava que com el pensament és quelcom viu i quelcom que d'aquesta manera, si ho escrivim, ho compartim amb els altres, doncs nosaltres també compartíem doncs, també un pensament viu, que és una planta, no? La planta del pensament, i fèiem aquest joc simbòlic de paraula i d'intercanvi, no? De pensaments. De tota manera, l'iniciativa no acaba aquí. Tots els pensaments que es van compartir quedaran recollits en un llibre que per tothom que el vulgui veure serà a l'edifici de Can Borràs.